cosa en l'ambient, és com un pressentiment. Sento dins meu el neguit, ha de passar aquesta nit. Tot apunta aquesta nit, cada pista, cada indici, tot apunta aquesta nit, ha de passar aquesta nit. Si no haguéssim anat al teatre, no hauríem trobat mai el diari. Si no faltés el tros de l'anunci. D'aquest club no en sabríem ni el nom. Watson, quin dia és avui? Avui és dissabte. Hi han dissol al club dels pèl-rojos. Això és que ja no els cal distreure més en Wilson. Ja han acabat el seu túnel. Serà aquesta nit, Watson. Serà aquesta nit. És una cosa subtil. La solució penja d'un fil, ha de passar aquesta nit. La merceria, el diccionari, els dos germans, tot va encaixant a poc. L'enigma troba la resposta. Ha de passar aquesta nit. Ho sé, Watson, no em faci dir per què. Hem de tenir el cap molt clar arribat el moment i saber quan hem d'actuar. de fer el paper més brillant. Sembla que està decidit. Ha de passar aquesta nit. Tot va com ho he previst, no pot fallar. El pla és perfecte. I demà, petitoneta meva, aquest insecte ho pagarà. Tot està preparat. Hem acabat el túnel i ens hi hem tret el Javis de sobre. Ningú no sap qui som en realitat. I en Sherlock Holmes sospita qui som. Ningú sap que estem aquí baix. Àbac, abat, abraçada, I aquesta nit tindrem àcar, l'or. accés, adjectiu, Tindrem el nostre tresor. aire, accident, acetona, alcohol, aleta, Marxarem d'aquest coi de ciutat i viurem com un rei. És una cosa Que ha arribat el moment És com un pressentiment. de fer el paper més brillant. És com seguir una intuïció Aquesta nit serem que ens porta fins la solució. Aquesta nit podria ser la nit. Avui cada pregunta es respon. Aquesta nit la lluna ha decidit.